Hola, ¿qué tal? Benvinguts un altre dia a esta retransmissió en directe dels quilòmetres finals. Aproximadament han corregut ja 72. Seran els que 45 que resten cap al final de la meta, així a la localitat de Cocentaina, on passaran també en una doble oportunitat, perquè ahí està el sprint especial. Faran després un circuit per poblacions, ara de seguida comentarem del voltant, i el pilot en una etapa, anem a comentar una etapa complicada. Començava en Altea este matí, acabarà a Cocentaina, esta línia de meta Cocentaina, i ahí veiem ja imatges en directe. De seguida veurem també un resum del que ha sigut l'etapa. Anem a saludar també a la nostra comentarista, ja va estar ahir amb nosaltres, Amparo Chapa. Bona vesprada. Bona vesprada. Una etapa, Amparo, una etapa que està sent mogudíssima, que de seguida comentarem, que de moment ja canvi de líder de forma provisional, que s'estan pegant des de la baixa, des de pràcticament des de Confrides fins al moment en el que ens trobem amb un grup en el que va una corredora que de moment és líder en la classificació, la polonesa Katarzyna Niewiadoma, la corredora del Canyon, que està en ese grup de quatre corredores. Com diguem, de seguida estaran en el sprint especial de Cocentaina, i veiem, ha aparegut que era Sandra Alonso, no?, la corredora de Z6, que se n'havia quedat en la pujada ja al port de Confrides. No sabem si d'alguna manera ha pogut connectar, però la etapa està molt interessant, està moltíssima batalla per davant, i anem a veure perquè queda moltíssim, i tu coneixes molt bé aquestes carreteres. Sí, ja com bé diem ahir, aquesta etapa, encara que sigui de mitja muntanya, pues... No, ja anem a dir... Dóna molt de joc, dóna molt de joc, i així estan batallant. Així, sí. De moment, quatre escapades, ni va donar que va com a líder virtual, però... Sí. No molt de nivell, no? Molt de nivell. Sí, no oblidem que va empatada per temps amb l'abús, i sí. Bueno, el sprint especial, i si arribaren a meta, pues també pot decidir qui es posaria de líder. De tota manera, queda moltíssim, i hi ha moltíssima batalla. I veiem aquests quatre corredores que són cap de carrera en estos moments, com bé diem, a aquests 43,5 quilòmetres per a l'arribada a la meta de Cocentaina. Crec que estan entrant, no?, en Cocentaina ja. Si no m'equivoque, no sé exactament... No estan entrant en Cocentaina. Sí, estaven entrant en Cocentaina, i per tant estarem a punt de que se juguen aquests corredores i se sprint especial. Hi ha una diferència de menys d'un minut, de 44 segons, en un pilot que ja és molt reduït. I anem a parlar de la qualitat de la participació i del nivell que està posant amb un pilot que pràcticament està partit en dos, entre els que van per davant. Ahí veiem totes les corredores de cap de carrera, dos corredores holandeses, la polonesa Niewiadoma, que és la líder provisional, i també Lenet, la corredora francesa de la Française de Genoux de la Quitan. Futurescope, l'equip francès, que també va ser protagonista en la jornada d'ahir i que està molt treballador i molt batallador en esta jornada, també en esta segona etapa, divertidíssima, amb moltíssima lluita. Sí que és de veres que ha sigut a ritme, i tenim aquest sprint especial. Anem a veure qui és la corredora, perquè estàvem pràcticament al parell, no? Sí. Jo diria que sí. Anem a veure... Recordem també que la líder va despenjada, va en un... Ah, sí, és de veres. Per això Niewiadoma és a la líder. La líder virtual. Està a 1.42, entrava dins de lo previsible, no?, que Elisa Balsamo... bueno, perderà en una etapa ja més important en quant al acumulat, i en quant a la muntanya, i en quant a tot, que anarà una miqueta més endarrerida. Bé, el pilot entra, bueno, a bon ritme, ha reduït una miqueta la guanyadora l'any passat, anem amb Van Bleuten, i aquests quatre corredores, les veuran, sembla que el ritme és molt pausat, però bueno, també és de veres que estan en contínua situació. Bueno, sembla que pel perfil de la carretera, pues, hi ha una miqueta, no?, d'ascens, no?, d'ascens dins de lo que és la població de Cocentaina. Com bé dies, són carreteres
de puja baixa de sí, estar, de és el que parlàvem just ahir. Sí. El pilot ha pujat fins a Confrides compacte, encara que perdent moltíssimes unitats. Sí. I una vegada ja s'ha enclavat en el circuit, pues, el que parlàvem ahir, que és una carretera amb molt de repecho, pujar, baixar, sense massa temps de descans, carreteres estretes també, i bueno, el pilot està super reduït, ja queden 50 unitats, ja molt per darrere i... Bueno, i quatre equips en cada carrera, això vol dir que la resta, i hi ha molts equips també interessats lògicament en la etapa, evidentment està Movistar, però bueno, n'hi ha de molts equips i molts corredores, i moltes corredores que estan interessades també en que esta escapada no triomfe, no? Estan deixant-les més o menys a aquests 40 segons, queda moltíssim. I ahí tenim les corredores passant ja per el que ha sigut el que serà, no? La línia de meta, molta expectació, molt bon ambient a Cocentaina per veure esta segona etapa de la Setmana de la Ciclista Valenciana, Volta Comunitat de Valenciana. Ahí está Ventures, sí, que és del Club Vista Rafa Baix. Sí, mira, de Rafa Baix, que sí, l'hem tingut, li hem fet algun reportatge sobre la seva escola, un Rafa Baix que abandonava el món del ciclisme esta temporada, jo crec que ja producte un poc de les seqüeles, no?, que te deixen les lesions, les caigudes, totes aquestes coses, no?, Amparo, que venen marcant la vida també d'un corredor i d'una corredora professional, no? Pues sí, perquè, bueno, para lo bueno y para lo malo, no?, com diuen, i el ciclisme pues regala moments molt bons, però també és veritat que Rafa ha tingut moltíssimes lesions, que sí, haurà sigut molt dur. I caigudes exactament. Importants. Jo crec que és les que més te marca. Mira, recordo unes declaracions de Rubén Plaza quan es va retirar i diu, per què te retires? Bueno, en atrapar, perquè d'alguna manera saps que arriba el teu final, no?, el potencial físic d'aquests corredores i corredores que estan a un nivell, bueno, com són els joves i no tan joves que estan entrant ara en el món del ciclisme professional. Però a banda, me va fer gràcia, no?, perquè, bueno, tots els que hem practicat o practiquem el ciclisme d'alguna manera, d'una forma amateur o d'una forma professional, sabem el que és passar zones de redones a tota velocitat, a tota màquina, zones de passos elevats que te poden complicar diríem la marxa, però no la passes com la passaria un ciclista normal, sinó la passes a tota velocitat en el de davant, pegant-te i pegant-te el col. Diria, el dia en què això te passa és el dia que saps que ja no pots continuar en la bicicleta, no? Amparo, quan ja no estàs, diríem, d'aquesta manera de dir, bueno, és igual, jo per ahí passe, com van els sprinters, no? Per ahí passe, vaig arribar, quasi tanque el sushi i vaig arribar, no? I aquest risc continu que tenen els ciclistes i les ciclistes professionals en cada carrera, això se treballa, lògicament. Exactament, també... és que quan tenim caigudes i tenim, sí, lesions, sempre ens quedem ahí un poc en el record, de costa tornar a clavar-se, a estar ahí en el pilot. Exactament, sí. O sea, el millor moment és quan la cosa fluix soles. Sí. Saps? Que vas ahí dins i no estàs pensant ni pendent de lo que hi ha, sinó que... Mira, el que parlàvem, que... Línia d'1. Són carreteres d'anar molt en línia i... 33,7 i mig, això és la velocitat mitjana. Pujant d'un port en carreteres que pugen i baixen, en pujades, en repetos, molt important. I aquest és el cap de carrera. Les quatre corredores que ara ja porten 30 segons, per tant, les tenen ahí, pràcticament les tenen a visió, han provat, el pilot no està disposat a deixar-les anar. Sembla que enguany, amb tant de nivell, el que sí que veiem és una carrera molt més controlada. N'hi ha més equips per a controlar també, n'hi ha quatre equips en la part de dalt, però n'hi ha altres quatre equips. Ahí veiem els corredores, a l'UAE també, que intenta parar la perquè no ha posat cap corredora en el pilot d'escapades, i per tant diríem que la carrera està més controlada, no?, que altres. Sí, exacte, hi ha més equips per a controlar la carrera, però bueno, és el que parlem, no?, que si el pilot ja està reduït i ja n'hi ha 50 unitats, ara cada equip té que jugar la seva estratègia. De moment ja sí, ara hi ha 4 equips diferents que ja han clavat a una corredora. I que no van a treballar, no van a treballar. De moment es lleven la responsabilitat i ara que treballen els demés. Ara treballen els demés, no? Hi ha quotes puntuables, per tant també
hem de dir que Erika Mandaldi se pot, bueno, diríem relaxar una miqueta perquè no n'hi ha quotes puntuables, continua sent la guanyadora del mallot de la muntanya. Sí que hi ha canvis perquè Nevianova en aquest moment és líder i és un lideratge provisional, però sí que té la dels sprints especials. I bueno, Sandra Alonso, tot i que s'ha despenjat, però crec que s'ha recuperat i s'ha tornat a posar en el pilot, no sé si en el primer pilot principal o almenys en un segon, continua. I continua en vista classificació de la millor valenciana amb Alba Teruel en segon lloc. Bueno, ahí veuen imatges de la arribada a Cocentaina. Anem a veure com està en estos moments les diferents classificacions després de la jornada d'ahir en l'etapa que va començar a Tavernes de la Vallina i va acabar a Gandia. Ahí tenim a Elisa Balsamo, del 3 Segafredo, Segafredo, del 3 Segafredo, amb Rose Mangano, la segona classificada, Custer Manley, Longo Borghini, també del 3, que en el mateix temps, també la corredora del Canyon Paladín. Esta és la classificació general. Balsamo en estos moments està despenjada i va ser molt difícil, pràcticament està dos minuts, que puga mantindre ese major taronja de primera classificada. La classificació, com bé diem, amb Erika Mandaldi, la classificació dels sprints especials, que ara ja sí ha canviat, està amb 5 punts i en estos moments era Katarzyna Niewiadowa la que va liderar esta classificació. Este és després de l'etapa d'ahir, amb aquests 5 punts, després Trebišević, Solo i Balsam. Precisament la líder en la jornada d'ahir, la guanyadora de la primera etapa. I esta és la classificació de la muntanya, amb Mavi García, que va fer una bona ascensió, va pujar el port de Parch en primera posició, però Mandaldi, que va estar en els dos primers en la escapada del dia, està un punt per damunt la corredora de l'UAE, també la companya de Mavi García, per tant, UAE que domina la muntanya. Ara arriba un altre grup, el veiem ahir, un altre dels grups que està despenjat. Sí, avui la carrera està totalment trencada. Totalment trencada. Anem a veure si ahir està la líder, no sé si estarà ahir en este pas, perquè no crec que estiga, està una 49, este és un pilot posterior. Sí, este és un pilot posterior. Ja tenim a la classificació general, la veiem, amb Elisa Balsano, però que en estos moments ja, bueno, pues n'hi ha corredores, mira, de tots els equips, no exclusivament dels equips, diríem, més modestos, sinó ja de tots els equips, probablement corredors que han pogut treballar en l'inici de l'etapa, que han pogut treballar també en el moment de la muntanya, o altres corredores, evidentment, que no han aguantat el nivell de la part de dalt i s'han deixat caure, però bueno, hi havia corredores de Canyon, hi havia corredores de Movistar. Ahí tenim, esta és la eixida avui en la població de Altea, en la Marina Baixa, avui... Massi Tàctic, efectivament, els colors de Massi Tàctic, un dels equips No Printo Tour, important. Explica'ns un poc el tipus d'alimentació i sobretot fins a quant, durant la carrera, evidentment, has de recuperar forces, has de mantindre, diríem, aquesta alimentació, has de cuidar tant la hidratació com l'alimentació, el sòlid com el líquid. Però com se produeix, per exemple, en una carrera que comença a la una, les ingestes d'alimentació? Com se fa, Amparo? A veure, jo imagino que hauran menjat prou 3 hores abans de lo que és la cursa. Ahir, per exemple, ja van comentar algunes corredores que va fer molta calor. Este matí que he parlat amb Sofia Rodríguez ja em comentava que inclús va patir de calambres, primera carrera, un ritme molt, molt alt. Un peloto d'aquest nivell i en aquestes carreres, sobretot quan la calor afecta prou, la hidratació és super, super important. Així hi ha corredores, com bé parlàvem, que d'esta grupeta pot ser que hi hagi moltes corredores que hagin treballat per a les seues líders pujant aigua. Efectivament, també. Així cada una té el seu paper important i que la líder es senta arropada i que no li falti de res és... Bueno, ahí tenemos algún del Sequis como el equipo del Bingo Al, dices seis corredores del Bingo Al, también el Cans Basso, el equipo italiano, que es italiano, el equipo italiano, el de Sara Bonillo, efectivamente, el de Sara Bonillo,
La Villem també. Ahir només va haver, crec que van ser tres corredores que no van poder finalitzar. De... Sí, bueno, ho vas veure. Sí, sí, ho vas veure. Ara de seguida ho mirarem. I ara de seguida, perquè l'etapa va ser molt dura. Ahí també la del Laboral Cucha, no? Un equip que ha entrat en guany, que no va estar la temporada passada i que, bueno, representa aquesta escola basca sempre tan interessant i tan important. És de la mateixa escola que la Fundació Euskadi en categoria masculina. La presentació de l'equip Farto amb dos valencianes, Marta sí. Romeu i Pilar Jiménez. I Pilar Jiménez, Marta Romeu i Pilar Jiménez. Aquest equip que ha entrat a última hora, diguérem, perquè sí. L'Ecole Guajú va tindre... Un cas sanitari, una incidència sanitària. I van decidir que per respecte a l'organització i a la resta de corredores no participaven. Lib Racing, Racing Lib, un dels equips Pro Tour de la categoria. També la veritat és que espectacular veure la línia d'eixida, no? La línia de meta, no? d'una carrera ciclista, però sobretot en l'eixida perquè els corredores arriben molt abans. Les bicicletes, el colorit, la presentació, bueno, pràcticament tot és molt espectacular si tenen l'oportunitat de veure-ho. Ahí tenim a Julián Sanz, el speaker oficial d'esta setmana ciclista valenciana, Volta a la Comunitat Valenciana Femines. És la presentació de tots els equips, el Lib Racing. També hi ha 6 corredores. Hem repassat que teníem com a 7 valencianes, però sembla que finalment Paula Soler no va eixir en la jornada d'Iro. Jo, per lo menos, almenys no la vaig veure en les classificacions generals. No sé si no va eixir o és que no va arribar. Aquesta és una de les circumstàncies. Bé, ahí tenim l'equip de Sopela, amb Cristina Barrajón, que és la corredora més local, perquè és d'Altea, l'hem sentida molt bé en el nostre informatiu, en l'informatiu de Apunt Media, en el informatiu de migdia. La peça que ha fet el nostre company Jorge Sánchez l'hem pogut sentir i estava molt il·lusionada, no? Perquè deu ser molt emocionant, no? Que una prova d'este nivell isca de la teua població per les carreteres que tu has anat sempre i tan acompanyada i tan ben acompanyada com és que estan algunes, per no dir quasi totes, les millors corredors del món, no? Home, la veritat és que he d'estar super il·lusionada. En la seua tercera carrera professional és el primer any que milita en un equip d'aquesta categoria i que isca del teu poble i tu vai participant, vamos, té que ser el màxim. Sí, i a tu se te fan ganetes també de poder estar ahí, encara que no siga la teva especialitat, però t'agradaria, no? Home, jo he corregut carretera tota la vida i la veritat és que m'agrada estar ahí a pie de pista. Efectivament, mira, ahí veiem també en ese quadret les imatges en directe en estos moments del que és la carrera, el cap de carrera. Recordem que acaben de passar per la població de Cocentaina, que ha sigut en el sprint especial de Cocentaina i que ara van a fer una volta que ara es vas a comentar un poc, perquè tu coneixes molt bé aquesta zona, per les poblacions que van i un poc el tipus de carreteres que tenim. Bueno, ja ho hem dit, no? Miren, puja, baixa... Sí, és una carretera que... Trencacames. Bueno, exactament, molt trencacames, que també hem de pensar en la quantitat de quilòmetres i de desnivell acumulat que porten ja les cames, la velocitat a la que es va, i el trenca que està el grup, que ja queda ben poques unitats i... Bueno, és el dia abans de l'etapa reina, però no estan tenint... Això t'anava a dir. Bueno, el ritme és alt, però... És evident que les líders o les principals espases, diríem, de cara a la classificació general estan una miqueta amagades perquè ja se respecta, entre cometes, no? Aquesta etapa de demà, no? Sí, a veure, l'etapa de demà és que és molt, molt dura i avui hauria que guardar un poc de forces, però la carrera està sent super moguda i la veritat és que crec que ahir Van Bleuten va dir que estava provant-se de cames quan va atacar. Sí, i Mavi va dir, bueno, és que jo estava provant també, no ens vam aclarir, no ens vam posar d'acord, vull dir, n'hi ha que guardar aquestes forces. Ahí veiem el Ceratici de l'equip de Sandra Alonso, la primera valenciana, la major de groc de primera valenciana, va patir moltíssim en les seues xarxes socials, ens posava al final, així havia sigut un dia molt dur, avui cara de cansament també en l'eixida. Bueno, s'ha quedat, no? S'ha quedat en el port, però crec que ha pogut connectar. Ja n'hi ha un únic grup, a pesar d'aquests intents d'escapada que veiem, n'hi ha un sol grup,
o diríem, hi ha un grup principal i després un altre grup que va per darrere, ja pràcticament amb Elisa Balsamo, que va a quasi 3 minuts, 2:45 d'este grup principal, que a ben segur se van a produir situacions d'intent d'escapada, però que és molt probable que es pugui arribar amb un sprint o d'alguna manera un sprint reduït de grup. I anem a veure quins corredores o quines són les corredores més ràpides que podem veure en aquest grup. Anem a veure si les anem posant un poc en la posició d'aquest grup de 60, d'uns 30 aproximadament, unes 30 corredores, m'ha paregut veure. Així tenen sí, és el que parlàvem, no? Mira, les carreteres ahí estretes, el pelotó en fila de 1 i cada vegada menys corredores, diguem, per a controlar el pilot. Jo crec que ara és moment de, no de líder, sinó d'altres corredores que sí, també destaquen, de provar les seues opcions i a veure què passa. Bé, ahí tenim un altre intent, no són les mateixes 4 corredores anteriors, sinó són altres 4 corredores que estan iniciant aquest intent en aquesta pujada, en aquesta situació de pujada de carretera en la que se produeix pujades i baixades, mini pujades, mini baixades. Sí, la corredora de la francesa crec que és Marie Denet, l'altre encara no les reconec. Anem a veure si ens comuniquen també. Marie Denet va a 2 minuts i mig de la classificació, però és el que es dic. Jo crec que els equips que tenen més corredores estan provant sort. Ahí tenim, a la guanyadora, Anemi Van Bleuten, una corredora, ja es dia Yelena en la jornada d'ahir, una corredora que és molt competitiva i és molt, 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 molt guanyadora, no? O també has de tindre, perquè tu pots ser guanyador, però si no tens aquesta capacitat, no? de poder guanyar carreres, i ella, a més de ser molt competitiva, de ser molt guanyadora, té moltíssima qualitat. Sandrita Alonso, en el moment de l'eixida, en el moment previst de l'eixida, i ahí tenim en l'Alde Confrides, com Cavalli ha sigut la primera amb Naldi, que manté aquest jersei de punts rojos amb 6 punts. Lenet, la corredora de France DG, Marie Lenet, i també Mavi García amb 2 puntes, que, bueno, ja anem bé, ha hagut ahí sprint important amb Cavalli i Magnaldi, UAE, France DG, bueno, tots els equips més importants, ahí la lluita, i ahí tenim com a Nieviadoma del Canyon, ja ho hem dit al principi, la polonesa, que ha sigut la més ràpida en el sprint especial de Cosentaina en el primer pas, i que per tant ara lidera aquesta classificació i canviaria aquest suèter que tenia Erika Magnaldi i que ara només mantindria el de suèter. Doncs ahí tenim la línia d'eixida, les autoritats que donen moment inicial de la carrera, i ara sí tenim els corredors en directe en una situació d'una xicoteta ascensió, és en tot moment, aquesta és la situació de carrera, a 22 segons, han agafat 22 segons, una corredora del UAE, anem a veure si podem fixar. Sí, esta és, la major de punts és Magnaldi. Magnaldi, Erika Magnaldi, efectivament, sí, és la líder de la muntanya, efectivament, per el suèter, estava buscant per el suèter, per el maillot, i ahí tenim a 3 corredores més que crec que venen per darrere. Sí, este son Brody Chapman. Una corredora del Canyon, m'ha aparegut també. Sí, és Nieviadoma una altra vegada. Exactament, és Nieviadoma una altra vegada. Està lluitadora, i ahí tenim a també una altra lluitadora, com Erika Magnaldi, la corredora d'UAE, que està sent una de les més lluitadores en aquestes 2 primeres jornades, però ritme important, 18 segons del cap de carrera, ha quedat moltíssim, queden 32 segons. I Mackay, la de Dessen. La de Dessen, Mackay. Ahí tenim a Flor, de la corredora holandesa. I UAE controla darrere. I UAE, a pesar de que va per davant, a pesar de que va per davant, controla darrere també. Bueno, així davant no tens ningú. No, estos son Canyon, France DG sí, és de veres. I DCM, per tant, UAE treballar darrere. Treballar darrere, efectivament. Bueno, continuem dient, ahí tenim a Ixeal de Confrides, que veiem aquesta classificació era el de Confrides. Ara una baixada.
tres corredores que en estos moments ja estan pegant-li tota la volta, acaben d'eixir de Cocentaina i ja van una altra vegada en direcció cap a, en direcció cap amunt. Acá han de passat, han passat Benilloma. Anem a veure ja per a se produeixen, se'n van cap a la població de Gorga. 31 quilòmetres de la meta, 20 segons, bon ritme, estes tres corredores. Cap de carrera, treballant de la resta d'equip UAE. DSM. Avui té ganes de guerra, eh? Qui? Sí, bueno, jo crec que també és de veres que quan comences i de la manera que ha començat i notes que tens bones cames, jo crec que això també t'anima, no? Emparo, a que si tens bones cames ho intentes. Anem a veure si pot arribar una d'aquestes escapades, no sabem si pot ser esta. En tot cas, si pot arribar una d'aquestes tres corredores que estan en cap de carrera, que tenen uns segonets, aproximadament uns 20 segonets, i que s'estan anant tan... bueno, pues amb tranquil·litat. I si no m'enganya, crec que és Mavi la que va tirant bé darrere. Ara ho mirarem, ara quan tinguem la imatge del pilot, però ahí tenim la... pues si és Mavi i va un UAE per davant... jo tampoc no ho entenc, eh? No n'hi ha UAE. Que no hi ha UAE? Que no hi ha UAE davant. Ai, jo he vist un suéter... No, el rosa és de... és del Canyon. Ah, sí, és del Canyon, efectivament, és del Canyon. Que és Nievadova, Sarge, que és Nievadova. Estava jo com... No, sí. UAE tirant per darrere, en el pilot a 20 segons del cap de carrera d'estes tres corredores, una corredora holandesa, la polonesa Nievadova, que ha sigut la més ràpida de l'esprint especial de la població de Cocentaina. Ja se dirigeixen les corredores cap a la posició, cap a la població de Gorga. En això ara estan en una situació d'una lleugera pujada. També el pilot que ha començat també a fer-la, mantenen sí, la diferència. Sí, més equips entren a treballar. Bike Exchange, que trec també. I ahí tenen. Els tres corredors també, el pilot perseguidor, també ha entrat una miqueta Movistar a treballar per a que no se'n vagin. Estem en el moment en què es va decidir la carrera. Ahí la corredora de la France de Gé. Chapman, la corredora australiana. I el pilot, El pilot que... pues podem contar que puguen ser... no, en el segon pilot, que va una miqueta per darrere, on va amb el Samus, sí que n'hi ha 21 corredores més. En este, bueno, jo crec que sí, és el pilot principal, però per ahí, no? No n'hi ha molt més. No n'hi ha 30. No n'hi ha més, moltes més. Ahí tenen la posició de pujada, corredores del pilot també, i ahí és en la part final del pilot on se veu la velocitat. Moltes vegades per davant dius, bueno, vale, van ràpid, sí, no. Mira per darrere. Sí, com es passava ahir, no? Que miràvem per davant i pareixia que no s'aniguera ràpid, però realment quan veus el grup per darrere et dones compte de la velocitat i el que estan realment patint també per aguantar ahir. Efectivament. Brody Chapman, la corredora de la France de Gé, també la corredora polonesa Katarzyna Nievadova, la corredora del Canyon, és que és semblant, no? En la distància era semblant al major, per això me confes jo en totes les situacions. Les equipacions n'hi ha... algunes, sí. És molt predominant el roso. Exacte. I són colors, diríem, més... no tan cridaners, no? D'alguna manera, i clar, sí que és de veres que podia. Ahí tenen aquests tres corredores cap de carrera amb molt poqueta diferència. Sí, el pilot per aquí. Ahí tenim a la líder de la muntanya, també molt treballadora, Erika Magnaldi, també l'ho hem dit a la corredora polonesa, i ara van entrar a la població de Gorga i veiem una carretera ja en descens, ara recuperació, a veure una miqueta, hidratar-se, fa calor, perquè avui la jornada és molt calorosa, així a la nostra terra, a la Comunitat Valenciana. Abrir-me el micro. I ara van a poder entrar en aquesta població de Gorga, ja veuen. Estes tres corredors en cap de carrera, mantenint la distància i és el que diem, aprofites per a menjar, per a beure,
quan la carretera va cap baix, perquè quan va cap a dalt te pot donar alguna cosa, no? Encara que no siguin cotes puntuals, però sempre n'hi ha poc, sempre n'hi ha aquestes situacions de pujar i baixar que tan dificultades, que tan dificulta no, que tan fa mal a les cames, eh, Amparo? Exacte, és el moment. És quan vas cap a baix i de seguida vas cap amunt i notes que les cames te van fent més dures i més dures i més dures i al final, bueno, pràcticament és el que te va fer una etapa trencacames en la, damunt de la bicicleta. Bueno, ja el piló ja l'esté ahí, ha posat una velocitat de creuer, per dir-ho d'alguna manera, una velocitat forta, va pujant la velocitat mitjana, estem a punt d'arribar ja als 34 km per hora, per tant, estem amb, bueno, anem a veure si aquest pilot és el que finalment arriba o encara, encara se pot produir alguna circumstància més, no? Algú caurà més, no? Amparo? Sí, i ho provaran. I ho provaran, sí, en quant estiga en la lluita. Lo bo d'aquestes coses, d'aquests circuits, és que els corredors primer les reconeixen i després, en el moment de finalitzar l'etapa, ja saben on poden atacar, ja saben on poden, no? D'alguna manera... Estamos en directo. Ixa és l'avantatge. Ahí tenim el pilot, ara dominant, en la eixida ja d'aquesta població de Gorga, on està a punt d'arribar també un pilot posterior, on ha passat el tercer pilot, el pilot amb la líder de la classificació, amb Elisa Balsamo, la guanyadora en l'etapa que va acabar a l'avinguda de la República Argentina, Gandia. Bueno, ahí veiem ara les corredors que jo crec que s'han agafat un descanset, perquè quan el pilot agafa pràcticament tota l'amplària de la carretera, vol dir que el ritme ha parat una miqueta, no? Exacte. Sí, així veiem ja corredores favorites a l'arribada del sprint, ahí veig a Longo Borghini, que sí, podria ser perillosa. La campiona d'Itàlia, ahí la veiem, la seva bassa. A Longo Borghini, la campiona d'Itàlia, la corredora que va llançar ahir a Elisa Balsamo, per això va dir allò del treball en equip, Amparo, el treball en equip importantíssim va llançar. Sí, la veritat és que el trec, bueno, va quedar un poc tallat, ahir no va clavar ningú en les tres que van arribar davant, sí. Ni Cavalli, ni Van Bleuten, ni Mavi, sí. Però bueno, va treballar superbé darrere, va controlar la carrera i després de cara a l'esprint, Balsamo va ser molt superior. Bueno, Movistar i Van Bleuten sí que està present també ja en este pilot, en la part capdavantera. Hi ha dos corredores, si no m'equivoco, de Movistar en este grup, o jo almenys he vist dos, no sé si hi ha alguna més. Sí, l'altra serà Katrin. Katrin Alerut. Alerut, exactament. La noruega va quedar en la tercera posició la passada edició de la Setmana Ciclista Valenciana. Ja hi veiem, ara en una zona de lleuger ascens, com diguem, no són ports puntuables, però sí són situacions de carrera, carreteres en lleuger ascens, amb percentatges que poden fer entre el 2, el 3, el 4% i fins i tot alguna cosa més. Este sembla una miqueta més exigent i és un bon moment en una d'aquestes situacions. Mira, ahí va Katrin. A intentar-ho. Jo crec que la consigna també és una miqueta tornar a trencar la carrera i fer-li la carrera un poc més dura també, a veure si la pot rematar enemic. Encara que Katrin també té galons suficients i potència en les cames com per a poder... Sí, al final és el que us dic, són carreteres que van fent menja i sí. Vas poc a poc, el grup va trencant-se i... Sí, perquè esta és una... No crec que a Bleuten li interessa arribar amb tanta gent també, però si pot arribar un poc... Home, sí, més sí. Reduït això, millor per a ell encara. Claro, i sobretot eliminar algunes de les velocistes que puguen entrar, no? Que puguen estar encara en el pilot si vol guanyar l'etapa, a sí, banda de guanyar l'etapa. El grup d'ahir va ser d'unes 30 unitats, 29 corredors. Jo crec que avui arribaran menys, Ahí tenim una nova situació, un nou atac. La corredora del Canyon, sí, efectivament. Estava mirant les mànegues. Bueno, és aprofitar la part final d'aquesta gigoteta pujada per a canviar el ritme i eixir del pilot. Anem a veure si pot aconseguir, no? Perquè el pilot no vol cap aventura. Han eixit dos o tres corredores i el pilot sí que està una miqueta més darrere. A veure si se forma així. Encara queda moltíssim, de tota manera. Pilot en fila d'1, quan el pilot s'enfila d'1, és molt difícil que qualsevol corredor pugui eixir. Sí, perquè és molt difícil perdre el rebuf. Sí, però és el que parlem ara.
Bueno, seguim amb... Estàvem passant per Millena i ja es diu que en fila d'1 i torna a la carretera estreta, molt de curva, sí. Amunt i avall, i si ja vas patint, aquests punts d'anar de 1 i traient-te de punt, sí. Poden acabar de trencar-te. Estan per la situació de Millena, efectivament. Sí, ahí veiem imatges de la Xena neutralitzada, d'Altea. I ara vam cap a la població de Benillup. Ahí tenim l'eixida, esta és l'eixida controlada, diríem, l'eixida neutralitzada de la carrera des de la població d'Altea, preciosa població d'Altea, la Marina Baixa. I de seguida eixa eixida ja llançada. Sí, que parlàvem ahir, que eixen a nivell del mar, des d'Altea, pujar a Altea la Vella, Callosa, i ja pràcticament, encara que el que és el port de Confrides diguem que començaríem a contar-lo a partir de Callosa, realment fins a Callosa també anaven ja pujant, sí. Molt ràpid, a més, anava fent jo que... Sí, molt ràpid, i s'ha pujat també molt ràpid per el que he pogut veure el port de Confrides, que és un port de primera categoria, és un port... Bueno, jo no he tingut l'oportunitat de pujar-lo, però bueno, tu sí que m'ho has contat, no? És un port dur ja... Sí, és un port llarg, a veure, realment... Llarg. Jo el podria dividir també en dos parts, perquè primer puges fins a Guadalest, en Guadalest ja podries escampar-te, sí. I després ja la pujada està com Frides. Sí. I ja es dic que encara que té algun moment de descans, ahí just quan passes per Guadalest i demés, sí. Com vas pujant des d'Altea a la Vella, vas patint molt més de rato. Al final he estat una hora pràcticament sense parar de pujar. Efectivament, i això fa mella moltíssim en les cames, amb el ritme, amb la calor, en les primeres carreres, totes aquestes circumstàncies que venen a influir en el... Sí, els primers moments, a més, molt ràpids, s'ha buscat la fuga en diverses vegades, però al final no han aconseguit fer-la, i bueno, finalment, però tot compacte fins a dalt, però no anant ràpid, ja hem vist que bueno, informaven que Sandra Alonso s'havia tallat, sí, ahí, i sí. Abans que Sandra ja m'imagino que moltes més. Anem a veure ixe pilot. Ixe pilot en l'eixida de... Només en l'eixida d'Alzira. Ahí veiem el ritme és elevat, el ritme que s'ha posat és molt fort, i ahí tenim una de les incidències, la caiguda de la corredora del Valcar, la corredora Elisabet Stannard, que entra a ir a 8 minuts en un dels molts pilots que es van produir ahir en l'entrada a Gandia. Afortunadament, l'australiana que ha pogut tornar a pujar-se a la bicicleta i a continuar la seva carrera, aficionats que s'han donat ja cita. Avui divendres, el bon oratge que anima, i estos animadors que ha posat també ciclistes que estan per la zona, perquè repetim, que la nostra comunitat és zona, en esta època, és zona de ciclistes, és zona d'entrenament de ciclistes, de molts equips ciclistes que venen a la comunitat valenciana a entrenar. Moltíssims, però ara últimament estem... Bueno, cada any jo crec que venen més, i junta a hotels també, que és... han potenciat això, justament, sí. Que vinguin equips ciclistes i tindre-los així tot l'hivern. Sí, que ho han passat mal, els hotels també ho han passat mal per tot el tema de la Covid, etcètera, ho han passat molt malament. I realment, enguany ja sembla, nosaltres farem un reportatge fa poc, sembla que ja van recuperant, diríem, d'alguna manera, aquesta tensió de les corredores i dels corredors dels equips que tornen a venir de la comunitat valenciana a preparar la temporada d'hivern. Sí, així no és, que així per tema de clima i per tema sobretot també de carreteres i tema de... Bueno, jo crec que la comunitat valenciana és en això la número 1. Sí, i més en esta època. I més per practicar ciclisme. Claro, i pràcticament totes les proves venen a ser, en el calendari ciclista venen a ser ara, perquè és precisament ixe bon oratge, també Andalusia, evidentment Mallorca, vull dir, la zona mediterrània, la zona del sud d'Europa,
és la zona on estan les primeres carreres del calendari, com no podia ser d'una, com no podia ser d'una altra manera, les primeres carreres del calendari, perquè així se produeix ese binomi, no, de bon horatge, bones carreteres, i a més les nostres costes tenen costa i bon clima a nivell del mar, però de seguida tenen situacions molt muntanyenques o possibilitats molt muntanyenques, com hem vist avui el port de Confrides, però també se n'anem a la zona de Castelló, i la zona de Castelló hi ha moltíssima muntanya al voltant, pràcticament a nivell de mar, i l'altre dia vam estar en l'Epic en Orpesa i ho vam poder veure. Vull dir, molt muntanyosa, amb desnivells espectaculars, igual que... Demà ho podrem veure bé, demà, que és molt muntanyosa a Castelló. Demà ho veurem, amb vista vella. Ahí tenim ese pilot, sí. Pràcticament no, ha tornat una altra vegada. No, són imatges repetides, això és la puja, estan passant per Benimantell i encara es veu el... Fixa't en la quantitat de gent que hi ha en el grup i que xicotet després, es veia ara, eh? Sí, sí, i que xicotet, bueno, ahí estan pràcticament totes sí, les corredores. Que des d'ací davant pareix que pugen tranquil·les, però... No, i se ritme... Perquè no tenim la possibilitat de que la moto es gira i ens ensenya la velocitat, però segur que era una velocitat important. Això vol dir que, d'alguna manera, les corredores han anat despenjant-se per darrere. De seguida també ho podrem comprovar com aquest ritme, aquest fort ritme, és difícil d'aguantar per a corredors tal vegada que comencen esta temporada o que porten poc de temps en el pilot professional, aguantar el ritme de les corredores més importants del món i en el ritme que ja se porta a estos nivells, no? A nivell pro tour. Sí, el que parlàvem, que el ritme creuer és ja molt diferent. Sí, el ritme de creuer és molt diferent. Diferent. Ahir, sí. Bueno, pensaven que... No és que ho pensaren, però bueno, la imatge s'apreciava que pareixia que no anirien tan ràpid. I després la mitja, 38 km per hora en meta, havent els dos ports puntuables ahir a última hora i ja es dic, molt ràpid. Molt ràpid. Avui, de fet, si no m'enganyo, quan han coronat Confrides, portaven mitja de 30 o així. Sí, que vull dir que... Sí, sí, i ara estan pràcticament en 34, en un perfil que no és fàcil, vull dir, no és un perfil fàcil. No, al final és una etapa de 2.200 d'acumulat. Efectivament. Que... Ahí tenia la muntanya. Efectivament, el premi de la muntanya amb Magnaldi, el pas sí, per Cavalli, que ha puntuat primer. Efectivament, Cavalli de la France DG. I Van Bleuten, que, bueno, ahí sempre vigilant davant. Sempre vigilant. I ahí tenim com a ser, eh? Ahí anem a veure ara el rosari de corredores que ja van despenjant-se per el fort ritme de la pujada. I ja a l'inici de la baixada on se pot recuperar, sobretot si baixes meridianament bé. Si pots baixar meridianament bé. Ahí tenim les corredores ja més despenjades. Del ser así del equipo de Sandrita, de Sandra Alonso, era Laura Asensio, la corredora francesa del ser así del conjunto alemán. Cuatro corredores más pasaban por el port de Confrides, el dur port de Confrides. De seguida ya se enfilarían cap a baix amb una carretera prácticamente ya de descens fins a la població de Cosentaina. No han passat per aquest sprint especial que hem pogut veure en directe, les imatges en directe de la carrera. I tenen els intents d'atac i de búsqueda de la primera escapada del dia. S'han produït alguns intents, però la veritat és que el pilot ha controlat fenomenalment bé durant tota la jornada, perquè després veurem aquests quatre corredors que s'han situat en cap de carrera. Ahí veiem com a Longhi Forgini estava molt activa, ja ho hem dit en el inici. Ahí en aquest quadre de dalt veuran les imatges en directe. Estes són imatges després de passar Confrides, acabem de passar el port de Confrides. I ahí tenim l'equip Movistar ja dominante, o intentant dominar la prova, amb l'UAE. En el cap de carrera, Anemí Van Bleuten, en primera persona. Si no m'equivoque, és Anemí Van Bleuten en primera persona, que està controlant aquesta carrera. El Laboral Kutxa, l'equip
la versió femenina del Fundació Euskadi. Tenim els cotxes passant per un costat avançant, situacions perquè s'havia produït la... Ahí tenim Movistar i UAE dominant la marxa del pilot. En estos moments dalt estem veient les imatges en directe de la carrera. Con les, Sí, segueix el mateix grup, van intentant molt corredores, però el grup segueix compacte. El pas per Gorga, ese era el primer pas per Gorga, després han tornat a passar, que l'acaben de veure fa uns momentes, precisament han passat ja per així, ha sigut un intent també... Sí, això és Paula. Paula, efectivament. Ahí tenim ese intent de la corredora de Movistar en esta... Eixida de la població de Gorga en esta xicoteta ascensió. On aprofiten les corredores per a posar i canviar el ritme. Este és un grup que ja ha anat per davant. I el que diguem, les carreteres trinca, que a més el que venen a suposar és que el pilot se puga partir en moltes fraccions. Sí, ahí podem apreciar que vamos, la etapa tranquil·la, tranquil·la no, no ha sigut. No. No ha sigut, ho ha provat molta gent. Sí. El pilot no estava disposat avui, és el que dèiem, vull dir, sí que s'ha produït esa situació de carrera en la que quatre corredors de quatre equips diferents ho han intentat, però claro, és que són molts equips els que poden tirar per darrere, és la diferència entre altres edicions, quan estàs equips de categoria, tants equips que poden d'alguna manera controlar la carrera és més difícil, d'alguna manera és prou més difícil que pugues controlar-la. I també el que parlem, no? Que ens dona també més joc a nosaltres, més sí. Equips intentant la seva oportunitat. Efectivament. Més interessant. Efectivament, sí, lògicament. Mira, aquesta ha sigut l'escapada que parlàvem quan sí. Hem connectat. Quan hem connectat. Molt perillosa. Per sí. Això el pilot l'ha tombat. I perquè ja havien equips interessats. Si haguera entrat un equip més, només una corredora més d'un equip diferent, anem a veure si haguera funcionat. Per exemple, pues, UAE o Movistar, no? Quan, uh-huh. Quan és només un equip el que ha de tirar, o dos equips que han de tirar i quatre que tiren per davant, bueno, són corredores de qualitat que poden fer diferències respecte del pilot. Bueno, ahir encara no s'havia produït, la fuga encara no s'havia produït. Però la circumstància després... Mira, ja el pilot ahí és molt més reduït. Ha sigut un nou intent d'eixida del pilot en una altra situació de carrera. En este moment diria una miqueta més pla la corredora del France de G. Esta ja crec que sí. De la France de G. Era Brody... Mira, per l'Almudaina, en les 3 i 20 de la vesprada. Sí, el primer pas. El primer pas. Vale, ja tornem bueno, al directe. Ja tornem al directe, eh? I atenció perquè està molt... n'hi ha molts grupets, no hi ha una escapada important, però el grup està molt... Està molt estirat, Amparo. Sí, jo crec que ja comencen a posar-se ja nervioses. Nervioses. Estan sí, mira, Longo Borghini. Que ho provo. I ha obert hueco, eh? Ojo, atenció. Atenció perquè esta situació de carrera, la corredora del Trek Segafredo... Al meu favor he de dir que Longo Borghini era una de les meues favorites. Favorites, sempre, la veterana, efectivament. La corredora italiana, una corredora tot terreny, que pràcticament podem dir que està en tots els terrenys. Ara tenim la imatge de la línia de meta, de seguida estarem novament amb aquest moment important. Quan Elisa Longo Borghini ha atacat, ha buscat mantindre un ritme alt, una diferència, estem a 16 quilòmetres de la meta, queda moltíssim. Però bueno, ja el pilot està molt... Ara sí que està molt fracturat, ara sí que ja Longo no hi ha... Longo Borghini ho provo i té corredores companyes encara darrere que poden ajudar a tranquil·litzar i a manejar un poc perquè... No, ahí és un poc quin tipus de pilot està en la... quins equips estan per darrere, quines corredores estan per darrere i quines corredores poden dir no anem a deixar a l'escapada o no anem a deixar a Longo, que a més
és molt perillosa i pot arribar perquè és una corredora de fons, bueno, domina tot els terrenys i la campiona d'Itàlia, la veritat és que pot fer d'estos 16 quilòmetres una prova d'una clàssica o d'un campionat del món, no? o d'un campionat nacional, com és el cas del campionat d'Itàlia. Ves la línia de meta, recordem que aquest grup està ja molt reduït, que Elisa Balsamo, evidentment, ha tirat la tovallola respecte de l'etapa i també del major de Taronja en la classificació, que en aquests moments encapçalaria Ruby Rosman Cannon. Gannon seria la nova líder d'acord amb la classificació general. Seria la nova líder de la categoria de en el moment en què tot acabarà com està en aquests moments en la classificació. Està molt clar que Elisa no va seguir com a líder, que va guanyar el sprint d'ahir, que va guanyar la primera i que va tindre el primer. I ahí tenim ara ja dos corredores que són cap de carrera. Helena Maliusic, la corredora del Canyon, i Longo Borghini, la corredora de Trek Segafredo. Dos equips que estan treballant moltíssim, Amparo. Sí, la veritat és que Canyon avui ha estat molt, molt, molt combatiu. Sí. I Elisa ja hem parlat que és un perill si arriba ahir davant. Sí, no? Efectivament, és un també perill. També té la seva baza, ahir va arribar cinquena i, bueno, si arriba un poc de ventatge, inclús podria canviar el liderat de persona, però no d'equip. Ahí están los dos corredores cap de carrera en estos momentos a 15 kilómetros, pero a la línea de meta. Vamos a ver cómo reacciona el piloto, quiénes corredores están en estos momentos en ese piloto, que estarán evidentemente algunas de las más importantes en vid, lógicamente a Van Bleuten, también vist, o me ha aparegut a mí a ver avanza a Mavi García, así n'hi han dos equis representats, pero son dos corredores de fons. Mira, ya, per darrere també. Sí, Magnaldi. Està Magnaldi. Sí, això aquests tres crec que s'han tallat. Per darrere del pilot. Bueno, jo crec que Magnaldi és el que diem, no? Una vegada superat el port. Sí, a lo mejor la seva feina d'avui era puntuar. Era puntuar. Ha puntuat, ha treballat per a l'equip i, bueno, també patirà per acabar ahí davant. Però mira, si veus, el pilot ja va trencant-se. Ahí està. El pilot 18 segons, bueno, fa diferència molt ràpidament, bueno, però estan ahí, veiem la distància ahí, però bueno, evidentment Elisa Longo Borghini, sí, les tenen controlades. Les tenen absolutament controlades, no, les han agafat ja perquè no han volgut deixar i ho intenta, La França ja sí. Treballant darrere. Efectivament. I ahí està Longo Borghini, que ho intenta, que no vol donar-se per vençuda, però bueno, la veritat és que el treball per darrere, el grup super reduït, molt reduït. Sí, sí, i va trencant-se. Sí, sí, i va trencant-se, efectivament. Ara és moment d'ataques. És moment d'atacs. Estem a, bueno, pues això, 14 quilòmetres de la línia de meta. És moment de paró, de que agarren i tornen. Bueno, ahí n'hi hauran 20 corredores, 20 corredores. Anem a veure quin és l'equip més representat per els colors. Ahí una altra vegada ho intentava Canyon. Sí, Van Gink, que va darrere. Ahí va. Van Gink, que també ho va intentar. La holandesa, la campiona d'Europa, que ho va intentar en la jornada d'ahir. Helen Van Gink. I la veritat és, com el nivell és tan important, la veritat és que és una campiona d'Itàlia i arriba... I arriba la campiona d'Europa. I continua. No va arribar la campiona del món, perquè no està ahí, però... Però bé, però quasi, Però quasi, aquestes imatges per darrere, no? Del pilot perseguidor de... Sí, les perseguidores. Efectivament, són les perseguidores. Dos, tres, quatre, pràcticament de cada equip. No, però aquestes estan per darrere, no, aquestes són corredores per darrere del pilot principal, A veure si n'hi ha alguna corredora que s'hagi quedat... Que s'hagi quedat per darrere. No sé si veiem... Ha aparegut per el 12 de Elisa Valls? Bueno, no, perquè té el major. No. Havia aparegut un número 12, però això sí que és cap de carrera. Les dos corredores, la campiona d'Europa, Helen Van Dijk, la corredora del Canyon. També una excel·lent contrarrellotgista.
este grup que ens estan mostrant és un perseguidor d'este. Sí, són els perseguidors d'este. Sí. O sigui, que el grup s'ha partit en dos i anem a veure per on està parant el pilot en la diferència, perquè aquests 24 segons deu ser sobre el pilot anterior a este, deu ser, vos sabeu, que dirien que estan Van Dijk, Helen Van Dijk està per davant, la campiona d'Europa que està per davant i l'altra la corredora del Canyon. El que no sabem és quina diferència hi ha darrere, però per exemple veiem que Enemic no està. No, en este grup, des de luego, no està. No hi ha cap Movistar en este grup, tampoc està Mavi. Mavi García, primera i segona en la temporada passada. Anem a veure com es produeix, si tenim més imatge o si tenim més referència, més que imatge, més referència de la situació de carrera i si este és un grup que va per darrere del segon pilot o del pilot que va per darrere dels altres o és un grup que s'ha format per darrere d'estes corredores. En este grup, o sea, van estos dos corredores, sí. Després les altres sis. Estos sis corredores que estén veient en imatge. Ah, vale, sí, i el pelotó va per darrere. Efectivament, estos sis corredores i el pilot va per darrere. Que serà, si no m'equivoco, aquesta imatge. Tornem una altra vegada a la imatge inicial. A la imatge de cap de carrera i així, bueno, este és el grup perseguidor, i així no se posen d'acord, Així no se posen d'acord. El pilot, així és on està. Són 11 de meta. Però no es poden deixar, perquè... Ahí veus on va Enemic i... Enemic. Perquè van dir que és una corredora... És campiona del món de... Contra Rellotx, és una corredora que... Que, bueno, que li pot anar molt bé este terreny per a posar un enorme ritme, una gran velocitat i plantar-se en la línia de meta. És el mateix cas o similar cas, no, Amparo, el que parlàvem de Longoborgini. És tan perillosa o més que Longoborgini. Sí, damunt del que... És el mateix que estàvem parlant abans. Van Dijk també va entrar ahir en el grup principal, així que li donen ventatge. Soraya Paladín encara millor que no li van picar 6 segons que van picar a partir de la corredora de 12 ahir. Efectivament. Els 12 primers estaven en el temps de la primera i a partir de la 12 a la 29 ja van picar 6 segonets en el mateix sprint. En el mateix sprint. Soraya Paladín, que és una corredora també ràpida, no sé si al nivell de les grans sprintes, però és una corredora també ràpida, que sorprèn que estiga. Bueno, no sorprèn. És una corredora de tot terreny. Ahí tenim estes 12 corredores, cap de carrera, 10,7, pràcticament 10 quilòmetres de la línia de meta, per darrere aquest grup perseguidor, que jo crec que són aquests 44-45 segons que ens estan indicant sobre el pilot, que jo no sé si ja s'ha unit amb les 6 o 7 corredores que veiem en antelació. Però està la carrera molt interessant, Anem a veure si aquestes corredes poden arribar a la línia de meta. Canyon i 13 Gafredo, que estan treballant i estan treballant en tota la jornada per la victòria d'etapa. I crec que, bueno, seria la segona victòria consecutiva. Quin equip, Amb Elisa Bálsamo, amb Longoborgini, amb Helen Van Dijk. Sí, la veritat és que era... Espectacular, Espectacular. Llavors és una... Crec que era dels equips més sòlids. Més sòlids, sí, efectivament. Efectivament. I no se li acaba de veure a Movistar. És estrany, no? És estrany que Enemic no comparega. Ja diguem que queden 10 quilòmetres de puja baixa, que 10 quilòmetres molt exigents, n'hi ha temps, però a aquests corredors no se les pot deixar, i menys a aquesta alçada, no? de la carrera, perquè així el ritme... Dirien que ha parat una miqueta, Amparo. Així ha parat, jo crec que hauria d'agafar la responsabilitat Francesc, UAE. Crec que podrien posar-se fins i tot les mateixes líders a tombar l'escapada, perquè aquesta és una escapada ja de certa consideració. I en el cas d'arribar, entre Van Dijk i Paladín, per qui te decantaries en possibles sprintadors? Difícil. 50%, 50, 50. Bueno, ara és de veres que abans diríem estava més distribuït, estava més clar, no? Qui era més ràpid que no. Ara, bueno, quasi totes les corredores, la veritat és que dominen prou. Mira, ahí teníem a... Un minut, Un minut ja, Un minut, ojo, atenció, perquè aquesta és una distància a 9 quilòmetres de meta.
evidentment, si n'hi ha batalla darrere, les van agafar, però este són dos grans rodadores, dos grans corredores que poden arribar a la línia de meta perfectament. Ahí veiem a... la entrada en la població de Benimarfull, a només 9 quilòmetres de la meta a Cocentaina, moment que aprofiten també per a veure, per a hidratar-se, molta calor en la jornada d'avui. De moment el que sí que hi ha és col·laboració entre les dos, eh? Sí, a les dos els interessa arribar i és una bona oportunitat, així que no la poden deixar escapar. Bueno, anem a veure esta corredora, no sé si va per darrere del... el que és el per darrere del pilot, si així del pilot és concretament Florie McClally. Ja havíeu intentat abans, eh? Ja ho havíem intentat abans, la corredora del DSM. Sí, però ja veus. Però ja pràcticament... una altra corredora del Canyon que està controlant. Estan intentant controlar, evidentment, el que és la carrera. Me sembla que era... Nevia Doma, una altra vegada també, molt treballadores les corredores del Canyon, molt treballadores les corredores del Trek, també en DCM, menys UAE en la jornada d'avui i invisible, sorprenentment, llevat d'aquest intent d'atac de Katrina Lerut, pràcticament Movistar que no se li ha vist en tota la etapa. I ja diguem que aquesta etapa de demà, de la qual després parlarem, Amparo, jo crec que està marcant un poc el final d'esta, no? Perquè sense aquesta etapa reina on s'han de guardar forces, estem a principi de temporada, diríem el fons és el que és, no és més. Sí, igual pot ser també per això que l'enemic està ahí amagada. Amagadeta, sí. Diu, bueno, no tinc l'equip sencer per treballar, jo m'amague i demà ja veurem. Sí, perquè queda la jornada de demà i la jornada també de diumenge, que... tot i ser una etapa plana, bueno, també les corredores la poden fer molt, molt dura, també l'aire a eixa hora, el vent també en la línia de costa també pot influir. Bé, cap de carrera, recordem, a 7 quilòmetres de la línia, bueno, pràcticament són 8 quilòmetres de la línia de meta, aquests dos corredores que van cap de carrera, cap del pilot, la campiona d'Europa, la holandesa del Trek, Helen van Dijk, amb ella la corredora italiana del Canyon, la Soraya Paladín, dos bones ciclistes, dos bones corredores, dos bones rodadores que poden arribar ara 50 segons. I està el temps en el pilot, que ja no és molt nombrós i, per tant, és molt difícil fer una funció, diríem, d'equip. Sí, van en certa tranquil·litat, eh? Així no hi ha cap equip que estiga intentant posar un ritme important en la carrera per a caçar aquests dos corredors, que cada vegada tenen més opcions d'arribar a meta, eh? Sí, ahir pareixia que era FDG el que tirava. També va dependre molt de les circumstàncies que tingues de cara a guanyar l'etapa, no? Està la classificació general en estos moments, que està Nevia Doma, que és la polonesa, que segurament va ser la nova líder de la classificació, la corredora. Bueno, así arriben estos dos. Ah, no, perdó, ja és Soraya, sí, efectivament, és Soraya, la que seria en estos moments la maillot taronja, com a líder provisional de la prova. Ahí tenim ese ascens en esa xicoteta pujada a 6 quilòmetres de la meta. Dos corredors de dos dels equips que més han treballat en la jornada de Gui Canyon i Trek, que estan jugant-se la possibilitat d'arribar i de jugar-se l'etapa. Ahí tenim a la guanyadora, en estos moments portadora, i que va portar en la jornada de demà en l'etapa reina, Erika Mandaldi també, la del jersei de la muntanya. Ahí tenim aquesta xicoteta pujada a aquestes altures ja de la etapa. La veritat és que qualsevol canvi en el perfil, bueno, li fa molt de mal a les cames, però ahí estan, mantenint
bones rodadores, bona posició, molta cadència en el seu pedaleig. I anem a veure si tenen l'oportunitat d'arribar, si ja, en el pilot. A veure si podem veure qui està treballant en el pilot i si hi ha possibilitats de que tomben l'escapada. Ja diguem que depèn també de les corredores que puguen haver i de si hi ha corredores ràpides que te puguen garantir, perquè si hi ha corredores ràpides que te puguen garantir, igual te ho penses, però si és el cas de Soraya, pues igual el cas de Soraya és la corredora a lo millor més ràpida del que puga ser, encara que parlem de Van Dijk i de Soraya al 50% en la velocitat. Bueno, arribant juntes Soraya Paladín... Més ràpida, no? Tu què creus? Home, jo la tenia anotada com una de les corredores ràpides que n'hi ha en estos moments, però bueno, anem a veure. Esta no és una arribada tampoc de siga ràpida, perquè és una arribada, ja ho veurem en aquests tres últims quilòmetres, que estan picant en tot moment cap amunt. Mm-hmm. I anem a veure, perquè ahí també se pot produir, si la distància del pilot és més baixa, si està entorn als 15-20 segons, ahí també es pot produir alguna situació. Mentre que si està així, els dos corredores se van a jugar en aquests tres últims quilòmetres, que com ja diguem, com hem vist abans, també dins de Cocentaina és una pujada, és un sprint llarg, però sempre picant cap amunt. Bé, el que està clar és que jo diria que arriben, eh? Jo crec que també, pel que veig del pilot, en esta part de darrere, el que sí que se pot apreciar, i s'estan indicant el temps, i ahí veiem els últims 5 quilòmetres, ja diguem que són sempre percentatges que van cap amunt, una mitjana de l'1,7, per tant, bueno, puja-baixa, és de veres que en els 5 últims quilòmetres sí que n'hi ha puja-baixa, com en tota la, lo que és la jornada, però sí que pica i veuen ese 2 o ese 3% que pica molt cap amunt en el que és la última recta en la línia de meta situada en el passeig del Comtat de la població de Cocentaina en esta segona etapa, que està resultant molt interessant, molt partit el pilot. No és que hagi arribat una escapada, sinó que s'ha produït una situació de carrera entre les millors de la carrera, amb dos corredores de prestigi, amb dos corredores de molt de nivell. Ho intentava Elisa Longo Borghini, la campiona d'Itàlia, una de les corredores veteranes, una de les corredores amb més prestigi d'este pilot, però ara també ahí tenim a la campiona d'Europa, l'holandesa Helen Van Dijk, i també a Soraya Paladina, la italiana del conjunt Canyon. Ja m'ho he après, que ixe, no confundir, de la transmissió d'avui, no confundir UAE, el major de UAE amb el de Canyon, Al principi de temporada costa. Al principi de temporada costa molt, sí. Sí, al principi de temporada costa molt. I, bueno, ara afortunadament també hi ha una circumstància que quan vas a narrar ciclisme o quan vas a contar ciclisme, tots els majors de campions per països, tots els majors de campió d'Europa, de campió del món, la veritat és que faciliten moltíssim les coses a l'hora de poder saber i conèixer a les corredores que estan en el pilot. El ritme no és alt, la distància està mantenint-se, de seguida entraran els tres últims quilòmetres i ahí anem a veure com van, perquè tenen 40 segons, jo crec que han d'arribar quasi fins a l'últim quilòmetre, diríem ajudant-se, entre cometes, perquè si baixen el ritme le van a enganxar. Exacte, així no tenen que dudar molt. De fet, jo crec que les dues van a tope. Sí. Però està tirant més, està tirant més, més temps Helen Van Dijk, o almenys aquesta impressió tinc jo. Com la veus tu? O ha sigut un moment que jo l'he vist només. La càmera l'enfoca més, a lo millor. Bueno, és possible, no? Jo crec que estaran al 50%. Al 50%. Sí, home, jo crec que tampoc no voldrà desgastar-se ninguna més del que és necessari, no? Del que és necessari. Exacte, a Soraya tampoc li interessa que... Veiem en el final del pilot a la corredora Verónica Edwards, la corredora de IF. I el que parlem, tot el rato cap amunt. Esta és l'etapa que diuen de mitja muntanya, Sí. Bueno, ha baixat a 36, les tenen a punt. Anem a veure si... També és de veres que el GPS funciona d'una manera en el que segons on vagis
Si este se está en una situación, una pujada de mayor desnivell, lógicamente el GP se va a baixar, pero ahora ve bueno, ahora recupera. Pero antes manté la diferencia en torno a esos 40-45 segundos en todo momento del cap de carrera respecte al piloto. Bueno, yo creo que si no es produís ya un movimiento, un ataque fuerte en el piloto, yo creo que estos dos corredores van a... Sí, yo creo que tienen prove para arribar. El que tú dices, si darrere no hay un cambio fuerte de ritmo. Evidentemente, qualsevol ataque en estos momentos en el piloto sí que está en una distancia que pueden... Pero bueno, ya se les acaba el temps, se sacaba el spy, dirían más que el temps, para poder arribar ahí. Y es el que diguem, depende molt de les forces, dels equips que hi hagin y de les possibilitats que tinga una corredora de eixir ara del pilot i lluitar-li a 2,8 km de la meta la etapa a estos dos corredores, perquè no només has d'arribar, sinó has d'arribar i has de guanyar-les. I això ja és més complicat, no? Així és que jo crec que Soraya Paladín i Ellen Van Dijk, la campeona d'Europa, la corredora del Canyon, la corredora italiana del Canyon, un Canyon que d'aconseguir avui l'etapa, pues bueno, va aconseguir tres mallots, el de Soraya Paladín, líder de la General, el de Katarzyna Niewiadoma de Sprints Especials i la victòria d'etapa. O sea, que etapa redona, per a Canyon de guanyar l'etapa, evidentment. Pues sí, si guanyara Trek, tendrían doblete. Efectivamente. Tendrían doblete, primera etapa campeona del mundo, segunda etapa campeona de Europa. Ahora di Canyon y ahora Trek. Sí, efectivamente, de Trek. Estaba hablando de Trek y no estaba hablando de Canyon. No, pero Wasdi B. Sí. Ahora sí, ¿no? Wasdi B. Sí, Wasdi B. Hacen moltes, moltes, molts minuts, moltes hores, así la... En la transmisión, y ahí tenéis el ritmo del grupo perseguidor, bueno, es un ritmo de mantindre. Ahí tenéis a Nesan de Esteban, la tercera, Mike Chance. No sería mala tampoco una arribada, ahora ya estés. 2 kilómetros de meta, de Sifis al final prácticamente, todo tira lleva a la France de Chien, yo creo que más a tard. Está tirando para intentar, reducir la distancia. Anem a veure, perquè ara sí que s'han posat, A 2 kilómetros de meta, anem a veure si poden arribar. Està Brody Chapman, l'australiana, i estes ja estan... Ara poden aprofitar. Ara és quan el pilot pot aprofitar, perquè ja les dos corredors ja estan buscant la victòria d'etapa. Sí, ja comencen a controlar-se. Ahí comencen a controlar-se, el que passa és que estes també van arrencar, vull dir, ja en un moment que se van a jugar el sprint. Y así, pues bueno, la francesa, yo no sé si ha posat un ritme de casa o un ritme para que no estraguen molt de temps estos dos corredores, que ya son dos corredores que también contarían para la general. Anem a veure, porque está muy interesante este final de etapa, está muy interesante, 24 segundos, uy, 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 1,4, francesa tirant. Y anem a veure si van a arribar. Anem a veure, ahí va, Van Dijk y Soraya. Van Dijk i Paladín per a jugar-se l'etapa, va reduint-se i ara si entren en l'últim quilòmetre i este sí que tira tot cap amunt. Ahí veuen en esta en ese moment seria pràcticament, no, encara no, en la línia de meta seria 800 metres aproximadament, és el que té en la línia de meta. Ara estan a 1 kilòmetre. Ahí está el cartel, la pancarta de 1 kilómetro per la línea de meta. Per tant, ya el último kilómetro de los dos corredores, que ahora farán gir así a buscar el pase del contat, ¿no? Gir, no, continúen Gavadal. Y ahora sí, en esos 800 metros, ahora ya vigilancia absoluta. Miren Caparrere de Soraya, allá Van Dijk, que es la primera que comienza, y es que no os pueden... No, yo creo que no se pueden relaxar. No se pueden relaxar porque per darrere venía la francesa y intentando tombar la escapada. Bueno, el ritmo no es muy fuerte, tampoco no es un sprint a luz. Están mirando cap darrere porque están intentando controlar que el pilón no se les tire damunt. Y si se estira damunt, yo creo que ahí
també peligra el liderat. També, efectivament. Efectivament. Ahí sí, ara sí. A dreta. I no enfilar ja el que és esa arribada al passeig del comtat. Esa línia de meta que hem vist en l'inici. Van Dijk i Paladín. En esta línia de... En este mig circuit urbà per la població de Cocentaina. Ahí tenim ara ja per la zona interior. La zona... Ahí va, això ja és la pedra. Recta. Això ja és la recta. Sí. Això ja és la recta. Ahí el tenen, però mira, està, anem a veure Soraya, eh? Anem a veure Soraya, anem a veure Van Dijk, jo crec que les van agafar. I ve Van Bleuten. I ve Van Bleuten, eh? I ve Van Bleuten, Anton. Anem a veure Paladín, Van Bleuten, Van Bleuten, a veure si arriba Van Dijk. Van Dijk, Van Dijk agafat, jo crec que Paladín no pot. Va ser Van Dijk, va ser Van Dijk. Anem a veure Van Bleuten. Ahí també. Van Bleuten no, Van Bleuten no. Van Bleuten també s'ha quedat una corredora de... Van Dijk, doblete. Van Dijk. Van Dijk, que es fa amb la victòria. Helen Van Dijk, la campiona d'Europa. Bueno, de la campiona del món, la campiona d'Europa. No podem dir que no hi ha nivell així, eh? Quina estrena. Helen Van Dijk, eh? Helen Van Dijk, la holandesa, que s'ha fet amb la segona victòria, la corredora del 13 Gafredo. És la guanyadora amb Soraya Paladín. La corredora de Canyon, que ha quedat segona classificada. I per darrere no ha sigut... Ha sigut una corredora ara sí de l'UAE, si no m'equivoque, de l'UAE, una de les que ha entrat ahir al final. Ahí tenim la línia de meta amb les... mira, ahí sí que els tenim, les de l'escola de Rafa Baix, com abans has comentat. I ahí tenim a Mavi, eh? Ahí tenim a Mavi. La veritat és que no s'ha deixat veure molt. Almenys nosaltres no l'hem vist molt. No sé si és que no s'ha deixat, eh? És força terrible. La corredora de l'UAE crec que era Marta Bastianelli. Marta Bastianelli. Corredora que va guanyar a València. El ritme. El ritme brutal. Ahí tenim aquests dos corredores de l'UAE. Amavi García, la campiona d'Espanya. Gran dominadora. I ahí teníem, eh? Teníem a Van Dijk, a Helen Van Dijk. Molt exhibició, ja diem, que era molt perillosa. I ahir l'Ombo Bargini, la veritat és que estan fent, el Trek està fent dues etapes extraordinàries, eh? Perquè ahir ho van fer molt bé, evidentment, també el liderat i la victòria, i avui, bueno, pues ja em porten dos de dos. Ho havíem provat primer en l'Ombo Bargini, no ha eixit. No ha eixit. Igual que ahir, eh? Perquè ahir també ho intentaren en l'Ombo Bargini i tenen la segona opció d'Elisa Balsamo. És el que parlem, amb un equip tan sòlid ho pots provar amb diferents corredores i no depens només d'una corredora. I altra de les circumstàncies o altra de les conclusions que podem traure, encara que això en el món del ciclisme d'un dia a un altre pot canviar, és que l'enemic o no està, o està guardant o no està tan bé com pensava, o com l'any passat, per exemple, que puga estar guardant per a la tornada demà, però avui ho ha intentat. Ha estat amagadeta, ho ha intentat en l'últim moment. Sí, al final és el que estàvem parlant, no? Que és... Va tot el pilot, només tens a Catrín com a companya, potser no era el moment per tindre ells la responsabilitat, sinó que deixar fer a altres equips. Sí, no, vull dir, una és la qüestió d'equip i una altra és la qüestió que ha intentat buscar a les dos corredores i no ha pogut, i ha sigut superada fins i tot en el sprint, diríem, del que ha sigut el grup, no? Bueno, anem a veure com està la jornada demà. Una altra sí, ara veurem també si han picat temps. Sí, jo crec que entre les dues primeres i la resta sí. Jo crec que entre les dues primeres i la resta sí. Ahí tenim a les corredores de Trek, les grans dominadores d'esta sisena edició de la Setmana Ciclista Valenciana, volta a la Comunitat Valenciana Fèmines, que no està defraudant en absolut, que està tenint ixe nivell espectacular que ja preveiem, amb molt bon ambient en les carrers de Cocentaina. Que important, esa visibilitat, la televisió, les millors corredores per les nostres carreteres, per a les nostres xiquetes que estan preparant-se i que necessiten referents, no, Amparo? Perquè el ciclisme no és que siga un esport, el ciclisme de carretera, parlem, no és un esport fàcil, ho contava Rafa Baix precisament en aquest reportatge, perquè en determinades categories i sobretot quan els xiquets són molt menuts se'ls han de buscar circuits, la carretera no és la millor forma d'aprendre i se fa una miqueta difícil, necessites una bicicleta, necessites diners també. Jo, per exemple, porto
soc directora de l'Escola de Ciclisme de la Vila i nosaltres, per exemple, treballem amb la BTT, és la nostra modalitat, diguem, prioritària. Sí, però que és una bona manera de començar també. Exactament, i sí que és veritat que respecte a la carretera el que sí que trobo més fàcil és que una bici de BTT tot el món té en casa. Efectivament, més bona o més ruïn, però més bona o més ruïna tot el món té una bici de BTT per a iniciar-se. I en canvi de carretera, clar, ja tindries que anar a comprar-la. Per tant, per a iniciar-se i això, sí que és veritat que amb la BTT jo sí que trobo que tinc molta més facilitat per que sí que s'apunten i... Sí, però sí que és de veres, ho contava Rafa Baix, que tenen que tancar circuits, no? A banda de les... d'aixos mateixos circuits d'habilitat, que és una altra de les coses, bueno, certament novedoses per a qui no està molt en el tema de les escoles, no? Que són extraordinàries. Esta és l'etapa de demà, la tan temuda etapa de... La tan temuda etapa de demà inicia la població de Vila-real, el alt del remolcador, el sprint especial de la Barona, el alt del Collao i després Vistabella del Maestrat, que és el moment final. A 1.250 metres se comença a 20 metres del nivell del mar en Vila-real i s'acaba a 1.250. Amb tres passos. Amb tres ports puntuables i tres ports de primera. Demà és l'etapa reina, és una etapa, a més, la més llarga fins ara, en 134 quilòmetres. Jo crec que d'alguna manera tot el que hem vist avui, segurament, l'hem vist en clau en l'etapa de demà. A veure, no s'ha anat lent ni molt menys. No sé exactament perquè crec que ho han llevat ara el que ha sigut la velocitat mitjana de la carrera, però estava en torn als 34 km per hora, que és un ritme elevat per a un, com havien dit, 2.200 metres d'acumulat. I bé, ahí tenen les corredores, algunes amb lògiques marques molt clares de caiguda. No sé si en la jornada d'avui, la jornada d'ahir o d'altres dies, però bueno, la caiguda, diríem, desafortunadament o malauradament, és algo circumstancial, és algo molt habitual en el món del ciclisme i més en el món del ciclisme professional i tant masculí com femení, com qualsevol de les categories. El ritme ha sigut elevat, la victòria de Helen Van Dijk ha sigut extraordinària en ese sprint amb Soraya i ese 50% s'ha convertit en un 60-40 perquè Soraya no ha pogut. I jo crec que se li ve, jo te diria que Van Dijk havia passat més vegades, ahí tenen a les corredores de Canyon, que també han treballat moltíssim en l'etapa. Ha sigut una etapa amb equips que avui s'ha vist menys a la Française des Jeux, se l'ha vist pràcticament només al final, però ja t'he dit, jo crec que d'alguna manera hem vist ese perfil de l'etapa de demà. Jo crec que ja, sobretot les grans referents, les corredores que aspiren a buscar la victòria final en la meta de València, en la general, jo crec que d'alguna manera ja estàvem pensant avui, sobretot al final, no se va a produir molta diferència de temps, anem a entrar dalt, però no anem a gastar forces perquè... o d'alguna manera a malgastar forces. Mira, ahí tenim els xiquets de l'escola de Rafa Baix. Tenim un reportatge no fa molt a la nostra tele, també, i on Rafa Baix es explicava aquest projecte al que ja està dedicat. Ja una vegada abandonat en guany la pràctica activa del ciclisme, està dedicada a cos i ànima. El bo de Rafa Baix, al que li enviem una salutació, evidentment, molt especial. I parlàvem d'aquestes xiquetes, precisament, no? Sí, veure a les grans... A aquesta xiqueta no se li va oblidar mai que ha tingut a Van Dijk o ha tingut a Van Bleuten en el seu poble, no? Ja veus, una meta ahí en sa casa. Per exemple, sí que és veritat que va... De quan tu començares, no n'hi havia referents o n'hi havia menys referents, no? Quin era el teu referent en categoria femení, si n'hi havia en aquella època? Sí, bueno, en la meua època ja estava ahí Joana Somarriba, ja teníem ahí... Sí que hi havia referents, era quan començava... Anna Sánchez és posterior, no? Anna Sánchez és posterior o també de per ahí, no? O sea, és posterior, vull dir, en Anna Sánchez jo ja he coincidit, diguem, ja en pilot. O sea, jo era cadete i ella estava just en... Que diríem és el nostre referent valencià. Exacte, el nostre referent valencià. Efectivament, en València. Bé, ahí tenim els corredors saludant al públic.
moltes xiquetes, molts xiquets i sempre amb visa visió. Sí que és veritat visió, que va creixent, va... Sí que és veritat que a les escoles cada vegada hi ha més xiquetes. I... Bueno, i en la carretera jo te puc dir que hi ha moltíssimes xiques. No, i el ciclisme feminista està també creixent en quant a pràctica moltíssim i en quant a competició. També veiem que cada any tenim així més valencianes participant justament en aquesta carrera. Mira, i en la teua modalitat, i ara canviant-ho un poc i continuant, però bueno, continuant mentre esperem que es pugui que alguna de les... De les protagonistes de la jornada també hi se podi final. Veia l'altre dia en la Epic, per exemple, la eixida dels xics, que era, bueno, pues, te puc parlar de 30-40 en lo que era el pilot d'elit, i les xiques encara estaven pràcticament en la meitat, i va ser una circumstància que jo li vaig comentar a Rafa Villalba en la retransmissió i a mi em va sorprendre, no?, que encara no siguen majoritaris. Parlem de la categoria elit. Ara de seguida comentarem això. Ahí tenim la classificació en el Alde Confrides, qui ha passat cabal i ha passat en la corredora de la France de G amb Erika Magnaldi, la corredora de l'UAE, 6 punts, que això li permet mantindre ese mallot de cercles de rojos de Pinter Rogers. Ahí tenim en el sprint de Cosentaina Nieka Doma, la corredora polonesa, la corredora del Canyon, que també s'ha fet amb vice mallot, ha sigut el líder provisional de la classificació general en un moment determinat de l'etapa, quan ha anat en un grup de 4 ciclistes escapades, i esta és la classificació virtual dels sprints especials, perquè està en Magnaldi i la corredora polonesa estan amb els mateixos punts dels sprints especials, i suposadament com Magnaldi té un dels mallots, l'altre el portarà precisament. I ahí tenim la classificació virtual de la muntanya. Magnaldi, ja ho havíem dit, havia mantingut ese jersey de guanyadora de la muntanya, de primera classificada, amb 13 punts, Cavalli amb 10, Mavi García amb 8, Van Bleuten amb 5 i Lenet, corredora de France de G, amb 4, Marie Lenette. De tota manera, amb 3 ports puntuals de primera, jo crec que este suéter, este mallot, el que es va resoldre la jornada demà, no? Sí, jo crec que sí, que demà serà determinant per a decidir. Si Magnaldi volguera retindre-lo, hauria de ficar-se a l'escapada. Anem a veure, quin tipus d'etapa? Anem a avançar, quin tipus d'etapa esperes demà, Amparo? Perquè, a veure, és un tipus d'etapa que no s'ha vist mal en el ciclisme de dones, en el ciclisme femení, 3 ports. Si diguem en un plantejament probablement lògic, tot se resol en Vistabella i en els altres 2 ports va ser eliminació, no? Per eliminació, va ser més qui caiga qui no. Esperes una batalla campal? Esperes uns atacs des del primer moment, des de les primeres estribacions dels primers ports, o esperes, diríem, ese desgast, no? De les millors a posar un ritme, per exemple, no ho sé, pues si Movistar el pot posar, o si el pot posar UAE, o el pot posar Trek, no sé, com ho esperes? Home, mira, la veritat que si te ho dic sincerament, m'agradaria que haguera batalla d'inici, estaria guai que algun equip pues, colara alguna de les seves corredores en l'escapada i que després haver moviments per darrere i que per davant pogueren inclús ajudar. Però falta veure, pues, això, que estem principis de temporada, no sabem com estan les forces, com recuperaran fins a demà, però clar, 3 ports de primera dona per a molt. Sí. Dona per a molt. Sí, són 3 ports de primera, són 3 senyors ports, tres ports de... Bueno, de molta malta... Demà els analitzarem, i final en alto. I final en alt, en Vistabella. Que ja diguem que... Ja es dic, els equips que veig ahir que estan més actius, jo crec que UAE pot jugar, Trek pot jugar i FDG també està arribant amb prou corredors davant. Jo crec que és el moment... Van Bleuten, imagina que estarà davant. Imagina que estarà davant i que demà voldrà acabar de veure com està, no? de provar-se. I està clar que de l'equip que ha portat Jorge Sánchez, que ha portat Movistar, bueno, William Bist també, no? Com ha mantingut només a Catherine Alerud, i anem a veure si és que totes estaven guardant-se perquè demà fa...
d'alguna manera per a la jornada de demà per a treballar a Enemic, perquè... Sí, no oblidem que Enemic, el seu objectiu, segons ha dit ella, és... La general. Sí, però vull dir que els seus objectius estan prou més avant. Aleshores, pot ser que arribi un poc curta de forma, que no es veja ella amb la superioritat que s'ha vist a 3 anys així i que... Bueno, demà jo suposo que voldrà provar-ho. Cecil, Ludwig, la veus? La corredora de Francesc de Gel, la guanyadora de la primera edició, ha estat molt activa en les dues primeres etapes, ha deixat veure algo? Sí, jo crec que s'ha deixat veure, però poquet. No del tot. No, o sigui, del que tot. Pot ser que estigui ahí amagant la seva... 15, la seva carta. 15 noms a la polonesa, a la corredora de Canyon, a la líder, que va a ser líder de la classificació. La veus? Jo crec que no. Jo crec que tampoc. Jo crec que tampoc. Jo crec que no. Jo crec que demà haurà camí de líder. Demà haurà Anne, per exemple. Esperem algo de Anne. A mi m'agradaria que estiguessin ahí les espanyoles batallant. Bueno, Mavi i Anne, sí. Clar, estan ahí les dos i bueno, les dos dies han arribat en el grup davanter. Suposo que controlant també un poc... Anne, l'equip que porta és molt sprinter i crec que, bueno... El treball dirien que està fent sí, més esperes. Sí, o sea, que ha de ser... Sí, el que passa és que, bueno, són sprinters, però si se'ls acaba, diríem un poc, perquè se, la jornada d'avui, la jornada d'ahir, eren per haver arribat, diríem d'alguna manera, amb opcions a l'esprint final, la jornada de mano, i després sí, la jornada de València, l'esprint final, en el que ahir, bueno, jo crec que Elisa Balsamo va demostrar ahir que, bueno, que és una de les corredores que en millor forma ha arribat, en un sprint pràcticament pla, com va ser el de València. La veritat és que espectacular, continuen arribant, ja diuen que l'etapa ha sigut molt dura, molt dura. I esta és la demostració, així hi ha una miqueta de tot, no? Hi ha corredores que potser s'han deixat portar perquè els han dit els directors que guarden per a la jornada de demà, hi haurà corredores que el ritme no l'han pogut aguantar, sobretot les corredores més joves, hi ha moltíssimes sub-23, d'equips molt més modestos, que tal vegada aguantar ese ritme és complicat, no? És difícil, no? Sí, exacte, si ara ja arriben grupetes, que és el que tu comentes, no? Que no han aguantat al principi i s'han deixat portar. Exacte, s'han tallat i al final és arribar un dia més. I corredores que hauran treballat al principi d'etapa per controlar sobretot aquest alt de Confrides que no s'anigra ningú i portar un ritme constant i que ara ja estaran ja guardant forces per a demà. Bé, estaran intentant guardar forces per a demà. Hem vist una etapa... Bueno, anem a anar resumint, anem a anar tancant ja esta retransmissió en espera d'aquesta... Retransmissió a la jornada de demà, que recordeu, per si després se m'oblida abans d'acomiadar, serà també a partir de les 4 menys quart amb vice final en la localitat de Vistabella del Maestrat. Amb vice final en alt, amb 3 ports, hem vist l'etapa en la jornada anterior, estàvem elucubrant una miqueta. Jo crec que és el moment de Mavi García. És el moment d'Enemic, lògicament, de Van Bleuten, però és el moment de més corredors que hem de veure. Avui hem vist, miren, jo m'havia marcat en destacat 5 corredors que podien tindre d'alguna manera protagonisme, una, evidentment Van Bleuten i Mavi García, després estava Clara Koppenburg, que no se li ha vist, a la corredora, una de les guanyadores, d'esta prova, la corredora del Cofidis, de moment no se li ha vist. Sí, Clara va estar lesionada, va tenir una lesió greu i bueno, crec que són les primeres carreres ara que disputa, així que... Anem a veure com està Clara. Koppenburg tenia Elisa Balsamo, que va guanyar ahir, i tenia Ellen Van Dijk, que ha guanyat avui. Per tant, bueno, tampoc no és que siga molt difícil, veiem, va ser repetir des d'aquest moment, el pilot estava pràcticament molt a prop. Crec que Soraya sabia, probablement, jo no sé si més ràpida o no, però potser si no tenia bones cames, estava esperant que llançara. Van dir que sí, que s'ha posat de seguida, ha posat del ritme, i una vegada passat, ja no ha tornat, ja no ha mirat darrere. Sí, Van Dijk, jo crec que... Que el pilot el tenia darrere. Era sabedora. Se veia superior. Sí, jo crec que era sabedora. De fet, ha estat tirant ahir l'últim quilòmetre un poc més i tot, i ha sigut ella la que havia estat l'esprint. O sigui, que la impressió que jo tenia de que ella havia tirat més, a mi, aquesta impressió m'havia donat,
de que estava millor, sí, de que estava més possible, forta. Possiblement es veia amb més opcions de guanyar l'esprint. Ahí veien, i se redona. Si com... s'arriben a vigilar un poc més, sí, les absorbeixen. Sí, sí, sí. ha hagut un moment han estat ahí. Que Soraya ha mirat cap arrere com dient, bueno, anem a marcar un poc la distància respecte del que és el pilot, no? Per darrere, perquè si el pilot arriba les passa per tots els costats perquè ve llançat. I jo crec que Van Dijk ha dit, bueno, jo me col·loque primera i quan veig a la meua distància, que és molt important també en una arribada, marcar-te la distància en la que tu saps que pots aguantar un esforç a aquesta intensitat. Sí, exacte, damunt aquesta arribada que era picant per amunt, sí. Has de medir encara millor. Ahí veiem les dos corredores. Amb la posició sprinter, lògicament, a la posició de sprint de velocitat, i ahí veiem, claro, en aquesta altra imatge no es veia, no? El que era la duresa, i hi veia enemic per darrere. Sí, a 150 metres, Van Dijk ha dit. Ahí tenim a... Ara ja no mire. Efectivament. A Helen Van Dijk, entrant en primera, Soraya Paladín segona. Van Bleuten era quarta. I crec que Mavi era sexta. I ja tenim a la guanyadora amb el nostre company Julián Sáenz. Julián! Hola! Dani, bona vesprada. Efectivament, ha costat una miqueta, perquè bueno, el cansanci que portaven les corredores, hem de donar-los una miqueta de temps. Però ja tenim així a Helen Van Dijk, a la campiona d'Europa, que ha sigut la guanyadora de l'etapa. Tenim també a Celia, que ens ajuda en les tasques de traducció. I bueno, anem a preguntar-li, Celia, a Helen... com ha viscut sobretot aquesta etapa d'avui, si després de l'esforç d'ahir en el que Helen també va fer molt per a que guanyara la seva companya Balsamo, avui li ha tocat a ella. How did you experience today's stage and also how do you live it comparing that yesterday you helped your teammates? How were the legs? Yeah, today was a very hard stage. Do I look there or here actually? Doesn't matter. Okay. Yeah, the start was really hard with the 30K climbing, I think, and I didn't feel so good. Yesterday I felt really strong and I was just really excited yesterday to see Elisa win. Today, to be honest, I didn't feel so great. I also said it to my teammates, but then I took some extra gels in the race and then I started to feel better again. So towards the final, actually, I felt good and the team was really amazing again. We had Shirin in the break. Elisa set up a really good break, and then when the peloton came back, I thought, oh yeah, this is a moment to go. But then Soraya Paladin went already, and I just went with her, and then we were together. Just like last year at the European Championship. So yeah, we had the same breakaway now, yeah. Dice que sí, que la carrera ha sido bastante dura, sobre todo con esa primera subida de 30 kilómetros. La verdad que ayer se sintió bien, ayudando a su compañera Elisa a ganar. Y hoy también agradece mucho a sus compañeras que han estado ayudándola en todo momento. Sí que es verdad que piensa que las piernas tal vez no han ido tan bien hoy como le fueron ayer. Pero bueno, al final su compañera Elisa también, Elisa Longo, ha marcado un buen ritmo en esta última parte que le ha ayudado a obtener la victoria y contenta. I anem a preguntar-li a Van Dijk com ha viscut aquests últims quilòmetres, perquè per la televisió veiem que Soraya Paladín no acabava de passar relevos al final, no? Sabia que era superior en una hipotètica arribada a l'esprint. I, bueno, com han calculat aquest avantatge respecte al grup que al final s'ha tirat damunt, eh? What do you think of the last kilometers that Soraya was in those moments not really give you like some help in the front, and how did you live like those moments before this finish line where the group was about to get you? Yeah, that's always very I'm always getting a bit nervous then, because I understood that Soraya was doing a bit less because I felt really strong and she also felt that, so she knew that I would do more. But then I'm really slow in the sprint, so I had to find a way to beat her. But I knew the finish here was really hard going uphill, so I thought I just go with the sprint. I have to take it long, 300 meters, and I have to hope she's really tired and just give it all I have. And I normally never win in a sprint, so yeah, it was extra exciting for me to win like this. Sí, estos tipos de finales siempre son bastante nerviosos. Sí que es verdad que Soraya tal vez no me haya dado los relevos, pero bueno, al final ella sabía que yo estaba muy fuerte, entonces se entiende que no me haya dado esos relevos. Y yo tal vez no soy la mejor sprinter, pero sí que es verdad que el final en subida es bastante duro.
y la verdad que al final encontré la forma de batir. Bueno, pues ahí están las declaraciones de la guanyadora de la etapa, Ellen Van Dijk. Aquí només podem donar-li les gràcies. Thanks, congratulations. Thank you, muchas gracias. Ahí está, Ellen Van Dijk, campiona d'Europa. Ahir guanyava la campiona del món, avui guanya la campiona d'Europa. Un luxe, Dani. Sí, sí, ho hem dit, Juli. Campiona del món, campiona d'Europa. Això vol dir l'enorme participació que té esta prova. De la campiona del món a la campiona d'Europa, a la jornada de demà que podem tindre a una de les corredores, esperem com Annemiek van Vleuten, a les millors, segur que van a deixar-se veure. Demà és l'etapa reina, demà és l'etapa definitiva, segurament, perquè definitiu en ciclisme no hi ha fins que no s'arribes l'últim dia a la meta, però demà és l'etapa en la que jo crec que en la que segur que se va produir, diríem, aquesta situació final en la classificació. I Amparo, jo tenia la sensació de que Van Dijk arribava més forta, de que havia treballat més, ella també se n'ha donat, i aquesta circumstància ha sigut la que li ha fet passar per davant i ha dit, bueno, no m'importa, sé que tinc millors cames que tu, no? Diríem, d'alguna manera és el resum un poc que jo he pogut traure del que ha dit Ellen. Sí, exacte, en aquests moments de carrera que estàs ahí analitzant també a la rival directa, si ella ha vist que l'altra tontejava, que no acabava de tirar i que a lo millor no la veia en bona cara, ha dit, mira, pues agafo jo la responsabilitat, tirec un poc més, perquè jo sí que tinc les cames per emportar-me l'etapa. Sí, ha dit al principi que no tenia bones cames i al final ha dit, però les tinc millor que ella. Exacte. I aquesta és la gran diferència. Bueno, crec que tenim, de seguida tindrem nou protagonista en la línia de meta, però el que sí, sembla que sí. Juli, endavant. Bé, pues ara estem així molt ben acompanyats perquè estem en companyia de les autoritats municipals, de les persones que també han fet possible que avui arribi esta segona etapa així a Cocentaina i ja han disfrutat tant. A la meva dreta està l'alcaldessa de Cocentaina, Mireia Estepa. Mireia, bona vesprada. Molt bona vesprada. I a la meva esquerra està el regidor d'Esports, Octavi Cerdà. Octavi, bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, quin espectacle, no? Jo ho he dit durant la retransmissió, ho han dit també els nostres companys, que Cocentaina sempre ha sigut un poble, una ciutat amb tradició ciclista, eh? Som un poble que ha parit molts ciclistes i esperem que la cultura d'esport base que tenim segueixi creixent. I acollir un espectacle com aquest és importantíssim. La gent s'ha volcat i això que és un dia entre setmana que pareix més complicat, però així tenim molt d'amor al ciclisme i s'ha notat als carrers. I a banda, esta per Octavi, a banda també és un luxe tindre este clima, no? Estem en el mes de febrer i sembla que estiguem ja quasi en l'estiu, Octavi? La veritat que sí, que estàvem comentant, estàvem dinant junts i la veritat és que fa un clima espectacular. La gent, és el que deia ella, un dia entre setmana és complicat que la gent isca, però bueno, sabem que Cocentaina, quan hi ha una prova ciclista i més d'este nivell, la gent de Cocentaina respon i ja heu vist que el passeig està de gom a gom, l'hostaleria de gom a gom, així que nosaltres encantats. I important, sempre ho diguem allà on anem, no? Important donar visibilitat també a la dona a través de competicions d'este tipus. Avui estaven així les millors del món. Ahir en Gandia guanyar la campiona del món, avui en Cocentaina guanyar la campiona d'Europa. Un luxe. És un luxe i és importantíssim. Cocentaina ha acollit moltes competicions a diferents àmbits nacionals i autonòmics de ciclisme. És la primera vegada que tenim una competició única i exclusivament dedicada a fèmines i és una manera més de demostrar que el món de l'esport és un món de totes les persones, homes i dones. I també el poble ha respost a això, responem igualment, siga la competició amb el sexe que siga. I per tant, és un orgull que també avui Cocentaina porta el nom de les dones ciclistes. I hem vist també, Octavi, a eixe grup, a eixa colla de ciclisme de l'escola de Rafa Valls, no? Un altre esportista que fins fa no res, que va anunciar la seva retirada, ha posat el nom de Cocentaina i dalt també. Sí, la veritat que sí, que dona gust. Al final d'esta etapa pues ja heu vist que tenia hasta una carpa muntada en el nom de Rafa Valls. Per nosaltres és un orgull, tant Rafa Valls com Vicent Valde, molt famós també en el món del ciclisme i que ha portat el nom de Cocentaina arreu de tot el món, així que per nosaltres és un orgull. I mentre parlem així amb Mireia Estepa, alcaldessa de Cocentaina, i amb Octavi Cerdà, regidor d'Esports, continuen entrant ciclistes a meta,
Això vol dir que l'etapa ha sigut molt exigent, molt dura. Alcaldessa, moltes gràcies per acollir-nos. Senyor regidor, moltes gràcies per acollir-nos i fins la pròxima. Moltes gràcies a vosaltres i així en Cocentaina teniu casa. Dani, pren nota, a 5 Cocentaina tenim casa. Millor impossible, eh? Millor impossible. Quins grans dos noms, eh? Vicent Belna i Rafa Baix, eh? Claro, és que amb vixa... La veritat és que amb vixa para graella, diríem, no? Amb vixos dos noms ja podem dir absolutament tot el que significa el ciclisme per a Cocentaina, també per a la comarca. El ciclisme en la Comunitat Valenciana és un esport, ho comentàvem ahir i ho comentem avui, Amparo, és un esport que va guanyant en adeptes, que les carreteres s'omplin, que les muntanyes s'omplin de bikers, de ciclistes, també les escoles, com ens comentaves, Adés, no? Les escoles i també les dones, importantíssim, perquè ho ha dit l'alcaldessa, no? de Cocentaina, és molt important, i ho hem dit nosaltres així, és molt important tindre aquests referents perquè les xiquetes isquen a la carretera i jo vull ser com a enemic, no? Sí, exactament, ara tenim que... Crec que és un moment per a aprofitar i per a seguir creixent en tot això, en la base, en les fèmines i aprofitar que ara que ho tenim, seguir anant a més. Efectivament. Bé, ahí tenim el... Bueno, anem a veure un xicot de resum del que ha sigut esta interessantíssima etapa, esta segona etapa de la Volta Ciclista a la Comunitat Valenciana. Fémines, ahí tenemos a los corredores del Trekking Gran Treball. Bueno, era Elisa Balsamo, evidentemente, era la líder de la clasificación en la Isida Gui de Altea, a prácticamente nivel del mar. Bueno, no, prácticamente no, a nivel del mar. A nivel del mar. A nivel del mar, esta es una caiguda de la corredora australiana. Stannard. Sí. Y ahí tenemos el pas per el Port de Confrides. On, bueno, d'alguna manera el que s'ha produït és bueno, la circumstància de la presència d'Erika Magnaldi en el acte de... Perdó, en Marta Cavalli, que ha sigut la primera a passar per allí, i Erika Magnaldi ha sigut la segona. I este és l'esprint. Soraya Paladín, que ho ha intentat, no ha pogut, amb la campiona d'Europa, no ha pogut, en Helen van Dijk, la holandesa, que ha sigut la més forta. Bé, anem a acomiadar... La cinquena, pel que pareix, és la, sí. la major dels joves. De la major dels joves. Sí, bé, anem a acomiadar així la nostra retransmissió per la jornada d'avui. Recordem, tornarem demà